El pavelló municipal de Sant Joan de Vilatorta ha estat l'escenari escollit pel Fiat Joventut per començar a rodar. Els de Salva Maldonado s'han enfrontat a la Sígnia Manresa a la final del torneig Unim 2012. El conjunt verd i negre s'ha imposat per un ajustat 78-76 en uns minuts finals d'infart. El partit ha estat molt atractiu i tota l'afició que s'ha acostat fins al pavelló ha gaudit de bon bàsquet. El base nord-americà Corey Fisher ha estat un dels grans protagonistes del maig, tot i que només fa 2 dies que ha aterrat a Badalona. Per altra banda, el Joventut no ha pogut comptar amb el pivot Nacho Llobet amb molèsties físiques ni amb Pere Tomàs, encara recuperant-se de la seva lesió al genoll. Les poques setmanes d'entrenament que acumulen badalonins i manresans ha fet que els jugadors cometessin forces imprecisions de cara a l'aro. Només el jove Albert Ventura es mostrava molt segur des de la línia de 3 punts. Així mateix, les poques variants ofensives executades per la penya han obligat a Salva Maldonado a donar entrada a Fisher i a Kuzmic. Tots dos s'han fet notar de seguida i han demostrat la seva qualitat. La Sígnia Manresa ha trobat el seu home més encertat en Oliver Arteaga. El pivot canari anotava un 2+1 i igualava el marcador. De seguida, però, la connexió Fisher-Kuzmic ha entrat en escena de nou i el gegant balcànic es marxava per sobre dels rivals. La penya ja havia deixat enrere els dubtes inicials i fins i tot el base del Prat Joventut, Guillem Vives, anotava un gran triple des de la cantonada. Els vertinegres se n'anaven al descans per davant en el marcador. Aquest any, els que no sabeu, hem tingut 184 equips inscrits. A la segona part, l'intercanvi de cistelles ha continuat. De sobte, els badalonins han sofert un petit col·lapse en atac i això ho han aprofitat els homes de Jaume Pons Arnau per obrir una petita escletxa en el marcador. Veient que el partit es posava molt complicat, Salva Maldonado ha fet coincidir a pista a Albert Oliver i a Corey Fisher. El tècnic del Joventut ha encertat de ple, ja que 2 triples consecutius dels 2 bases han capgirat el resultat quan el Manresa gairebé ja celebrava la victòria. L'afició vertinegra es mostrava encantada amb el joc dels seus, mentre que sobre el parquet, Mani Quezada sentenciava el maig des de la línia de tirs lliures. El Fiat Joventut supera amb nota el primer test de pretemporada i les noves incorporacions de l'equip rendeixen a bon nivell.